Bona tarda. Bona tarda, parelleta. Bona tarda. Tu qui és aquí? Em cobraràs, sisplau? Ubi. Mira, tinc. 3 lliços. Oh, mira, per què no se't perd? Ostres, no cal tota aquesta bossa de plàstic. Ja m'ho portaré al bolso. Oh, doncs és bona idea. Vale, gràcies. Passi bé. Adéu-siau. Bon dia. Sabíeu que un gest tan simple com oferir una bossa reutilitzable pot evitar centenars de plàstics a l'any? O que triar un producte local pot requerir un 70% l'impacte del transport? El vostre comerç pot ser molt més que un punt de venda. Pot ser una eina de transformació ecològica i de sensibilització social. Però què entenem per sostenibilitat ambiental al comerç? Vol dir prendre decisions que minimitzin l'impacte sobre el medi ambient. Reduir residus, fer servir l'energia i l'aigua amb més eficiència, evitar els plàstics d'un sol ús, triar productes i proveïdors de proximitat i, sobretot, facilitar el reciclatge. A més, els comerços sou un punt de contacte directe amb la ciutadania. Cada dia, moltes persones us veuen, us escolten i us tenen com a referència. Si oferiu alternatives sostenibles, esteu ensenyant i sensibilitzant a tota la comunitat. Sou prescriptors, educadors i agents de canvi. I si encara dubteu, mireu tot el que podeu guanyar. Reducció de costos a llarg termini, millora de la imatge i confiança dels clients, compliment de normatives ambientals que ja estan arribant i, sobretot, un sentiment de coherència i orgull professional. A continuació, veurem exemples reals i senzills que podeu aplicar segons el vostre tipus de negoci, perquè fer-ho bé pot ser molt més fàcil del que sembla. Hi ha accions que tots els comerços poden aplicar. Substituir productes d'un sol ús per opcions reutilitzables. Separar correctament els residus, orgànic, plàstic, paper, tèxtils. Apostar pel consum local i responsable. Comunicar aquests valors al client. A una fruiteria o parada de mercat podeu substituir les bosses de plàstics per bosses de roba o paper reciclable. Podeu oferir un petit descompte a qui porti el seu propi envàs i potenciar productes de temporada i de proximitat. En un bar o un restaurant, els gots poden ser reciclats i de compostatge. També podeu separar els residus orgànics i col·laborar amb un hort urbà o fer compostatge. A més, comprar proveïdors locals redueix l'impacte i reforça l'economia del territori. Una perruqueria sostenible aposta per cosmètica ecològica, xampús sòlids o sense tòxics. També pot reduir el paper d'un sol ús i estendre l'ús de tovalloles reutilitzables. A la farmàcia podeu recollir medicaments caducats i en els estancs podeu recollir les piles usades. També podeu visibilitzar els productes ecològics i oferir bosses biodegradables o de paper. Els tallers poden fomentar que el client conegui com es reciclen els olis, pneumàtics i altres components. Una acció clau és senyalitzar-ho clarament al local. Aquest taller recicla el 100% dels residus tòxics. En una gestoria, el canvi passa per digitalitzar cites i documents per estalviar paper, utilitzar paper reciclat, reciclar els tòners, utilitzar climatització eficient. Si cada comerç fes una sola acció sostenible, ja tindríem un gran impacte. Però si tots ens impliquem, podem transformar el model de consum. Recordeu, no sou petits, sou clau. Adhereix-te al segell Vilablareix Actiu i ajuda'ns a fer un comerç més compromès, més conscient i més verd.